Després del refrigeri continuem amb la sessió. La propera presentació la farà en Joan Vives. Per molts de vosaltres és una veu coneguda, per d'altres també una cara coneguda. Nosaltres ens coneixem de fa molts anys i per als qui no conegueu prou el que fa, ell va néixer a Mataró, és una persona molt vinculada a aquesta ciutat, va estudiar flauta de bec al Conservatori Superior Municipal de Música de Barcelona amb Romà Scales, que per cert va ser el director del Museu de la Música, que també ha col·laborat en aquest seminari. Té el grau superior de virtuosisme, en fi, com a músic podríem dir moltes coses d'ell, però avui és aquí més aviat com a divulgador musical. I en aquest sentit, des del 1987 ja va començar a fer conferències, xerrades, cursos i seminaris arreu de Catalunya. És locutor-redactor de Catalunya Música, des de l'inici de les seves emissions al maig del 87, ha conduït diversos programes com El Gran Segle, relacionat amb la música antiga, de la qual em consta que és un expert, la música a debat, que és un espai de tertúlia, les transmissions operístiques en directe des del Liceu, des del 89 al 2004, les transmissions dels concerts de la temporada de l'Orquestra Ciutat de Barcelona i Nacional de Catalunya, a part d'altres programes de continuïtat. I des del 1987, com dèiem, fa moltes conferències arreu de Catalunya, a banda de ser professor d'Història de la Música a l'Escola Superior de Cinema i Audiovisuals de Catalunya, coneguda com ESCAC. Doncs amb tots vosaltres, el Joan Vives. Bé, bona tarda. Primer de tot, agrair que m'hagueu convidat, perquè de totes les persones que heu pogut sentir aquests dies durant el seminari, soc la menys indicada per parlar de Granados, i el que jo puc aportar de Granados, evidentment, és una petita minúcia comparat amb les autoritats internacionals que en aquest sentit han pogut fer aportacions veritables, que consti que vaig dir-ho als responsables de la biblioteca quan amablement em van oferir l'oportunitat d'adreçar-me a vosaltres en aquest seminari. Em va fer molta il·lusió i potser hagués hagut de dir que no, però vaig dir que sí. Espero no decebre excessivament. Soc de Mataró com el Frank Marshall o en Frank Marsall. En el meu currículum puc dir que la meva dona va estar treballant 25 anys on va néixer el Frank Marsall, al carrer Fray Luis de León de Mataró. Sabeu que a Mataró ens diuen capgrossos. El pati de la casa on va néixer Frank Marsall avui és el pati de Can Marchal. O sigui, aquesta facilitat que tenim els catalans per canviar la fonètica. O sigui, hem passat de Marshall a Marsall o Marxall, i a Mataró ja hem fet la tercera, el 3.0, que és Marshall. Marchal, aguda. Marchal, no Marshall, Marchal, amb CH a més. Bé, dit això, se'm va demanar que fes una mica reflexió sobre la recepció de Granados. L'única cosa que sí que és veritat és que he pogut fer unes quantes desenes de conferències divulgatives parlant de Granados a la gent. I sí que és veritat que pots anar copsant una mica les actituds de la gent. Potser una de les reaccions que m'ha sorprès d'algunes persones, cada cop menys, la veritat és aquesta, és que alguna persona, estic parlant sempre de l'àmbit estrictament català, desconeixia que Granados era català. Amb el Benis va passar una mica el mateix fa 7 anys. És a dir, va passar el mateix, Granados i el Benis van viure 49 anys tots dos i per tant fa que els dos aniversaris vagin encavalcats un any rere l'altre. I la sorpresa és aquesta, és a dir, clar, tothom sap que Pau Casals és català, però el Benis i Granados, i el Benis, a veure, va estar passant unes èpoques a Anglaterra, a Londres, a París, venia els estius a Tiana perquè la seva senyora era d'una família de Tiana, al Maresme, però el cas de Granados és una mica més flagrant encara, perquè Granados, tot i que és cert que va fer alguns viatges, però mai va consolidar una estada professional musical fora de Catalunya. I fins i tot en el moment en què es planteja la possibilitat de presentar-se a unes oposicions per fer de professor de piano al Conservatori de Madrid, al final segurament, almenys pel que jo sé, per impossibilitat de preparar unes oposicions tal com Déu mana, decideix renunciar, es queda a Barcelona i al cap de poc inaugura l'Acadèmia Granados,
crec que va ser el carrer Fontanella. Doncs, clar, dius, de cop, o carrer Casp, de cop dius, ostres, i gràcies a això, un llegat extraordinari pedagògic, del qual encara en transcendeixen tota una sèrie de pianistes de grandíssim nivell, que són avui alguns dels grans abanderats de la música de Granados a nivell local, però també a nivell internacional. I, de fet, la celebració d'aquest doble aniversari porta una repercussió que ve molt abanderada pels pianistes del país, que a més han fet bandera de la música de Granados. Jo no soc pianista i ja sabeu que amb els instruments hi ha un argument de molt de pes, i això és una mirada molt de músic, que és el caràcter idiomàtic de l'instrument. És a dir, quan tu toques, jo soc flautista de bec, i quan agafo una sonata de Telemann i toco, i agafo una sonata de Händel i toco, de seguida sé que Händel no tocava la flauta de bec, però Telemann sí. Quan toco algun fragment d'alguna cantata de Bach escrita per flauta de bec, que inclou flauta de bec, descobreixo que Bach tampoc tocava la flauta de bec. Llavors, jo suposo que compositors com Albéniz, i especialment Granados, això també ho tenen, aquest ADN de pianista profund, d'home que compon i home que toca. I això és una cosa que els pianistes també ho perceben, i això fa que també hi hagi una adhesió per part del pianista, que sap que està resolent tota una sèrie de problemes interpretatius de gran nivell o de grandíssim nivell, però que en definitiva en cap cas renuncien al que és la dimensió de la dificultat interpretativa entesa per una persona com el Granados que ho havia de resoldre. És molt interessant, i ja dic, no he tingut abast o no he tingut accés a les dades de concerts que podia haver fet per Catalunya el Granados durant els anys que va estar vivint i actuant, però de tant en tant m'han anat caient concerts fets a Osona, al Maresme, a Mataró. Encara tenim un piano signat per l'Enric Granados. Li van demanar que firmés el piano a la tapa de dintre, van obrir al costat de l'arpa allà, hi ha la firma posada, és a dir, que ja en el seu moment era un heroi popular aquí i li demanaven que fes aquestes coses. I realment va tocar moltíssim, va fer moltíssimes actuacions Granados en el país. Clar, de cop la sensació que tens avui és que és cert que des de la mort de Granados fins al nostre temps han passat moltes coses en aquest país, i una de les coses que ha passat és que d'alguna manera hem perdut potser una connexió cultural directa que va ser degudament políticament reprimida, político-militarment reprimida, i això fa que perdem els referents i ens hem oblidat que Granados és un compositor nostre, totalment nostre. Per entendre Granados, per entendre la recepció de Granados i la sorpresa, jo faria servir la paraula sorpresa perquè l'he vista encara de molta gent, perquè llavors et diuen, tot això jo no ho coneixia. Tenen la imatge, en general, la gent que ho coneix o que n'ha sentit una mica, tenen una imatge de compositor. M'agrada fer servir el qualificatiu que utilitzava el Nani Valls, el Manuel Valls Gorina i l'Oriol Martorell, que feien servir el qualificatiu d'alambrista, que suposo que deu haver sonat moltes vegades aquests dies en el seminari. És alambrisme, de l'alhambra. És per definir un tipus de música d'arrel espanyola, però que no és música pura popular, diguéssim. Aquest alambrisme, és a dir, la idealització d'un llenguatge popular. Albéniz, en aquest sentit, és el gran referent de l'alambrisme, i Granados, ma non tanto. És a dir, que la imatge, que tothom s'espera que Granados sigui Albéniz 2.0, i no ho és. I aquí està, potser, un dels trets més singulars d'Albéniz, perdó, de Granados. A mi una broma que m'agrada molt fer, i faig bromes molt tontes, ja ho heu vist, d'aquestes que rius per no plorar, i a vegades faig una brometa tonta a les conferències i els dic, mira, ara us vaig a posar música de Chopin, i llavors agafo i els hi poso això. I la gent, clar,
suposo que ja veuen cara de trapella i alguns s'ho creuen, però la majoria ja diuen no, això no deu ser de Chopin. És una masurca, a més, és aquesta preciosa partitura de les escenes romàntiques, que també ens dona peu a una altra dimensió de Granados, que no sé si l'heu tocada en aquests seminaris, que és que la seva senyora li va prohibir tocar les escenes romàntiques durant 2 anys. Estaven dedicades a un alumne que es deia Maria Olivero, punts suspensius. És cert, li va prohibir, no volia que les toqués en públic. El fet és que l'element que més capta la gent, que més sorprèn, és precisament aquesta dimensió d'autenticitat, de sinceritat de Granados. És un home... Mira, deixeu-me que us llegeixi una entrevista que li va fer La Vanguardia en el Felip Pedrell, i li van preguntar, crec que va ser just després de la mort de Granados, Felip Pedrell va tenir una vida molt llarga, i aleshores li van preguntar per les classes, com eren les classes amb l'Enric Granados. I clar, el Felip Pedrell, ja suposo que ja heu alineat Felip Pedrell amb una branca molt més intel·lectualista de la música, amb connexions wagnerianes, però alhora amb una plena consciència del que seria l'expressió musical ibèrica, és a dir, reivindicant que per competir a París l'única manera eficaç probablement que tenien els músics de la generació d'Albenis de Granados era no fer música francesa, perquè ja la feien els francesos, sinó intentar fer una música d'aquí. Bé, deixeu-me fer un parèntesi. Fa 15 anys es va publicar un llibre blanc de la Generalitat dels gustos musicals dels catalans, en el qual hi havia algunes dades estadístiques molt interessants. I, per exemple, sortia el disc més venut fora de Catalunya o fora dels països de parla catalana, cantat en català, més venut. I segurament no endevinaríeu mai quin disc va ser. El més venut fora dels països catalans, cantat en català. Era l'època del Sopa de Cabra, del rock en català, i llavors, clar, les xifres eren demolidores. El rock en català no es venia fora dels països catalans i una mica a Espanya i poc més. Perquè el rock, clar, no és un gènere autòcton. El disc més venut era de la Maria del Mar Bonet. Ara no recordo quin dels discos era, un d'aquests tan preciosos que ha fet la Maria del Mar. Clar, per què? Perquè és un tipus de so que és aquesta singularitat que la Maria del Mar, a través de la música mallorquina, amb elements de la música de la cultura àrab, etc., clar, té una singularitat i, en definitiva, aquesta dada fa veritat una mica la premissa de Pedrell. I quan Pedrell recordava les classes amb el Granados, clar, llavors és tan evident el que diu Pedrell, no cal llegir massa entre línies perquè entenem perfectament com era Granados a les classes i llavors és tal com la gent de cop el percep. Diu, les nostres lliçons, de lliçons en tenien ben poc, eren converses, o menys encara, xerrades entre companys amb més humor que consells. Jo sentia que quan parlàvem de problemes tècnics una mica complicats, es tancava en si mateix molt encaboriat. I en adonar-me que la regla seca i freda no tenia cabuda en la seva intel·ligència, vaig decidir no parlar-li mai més de regles, resolucions o jeroglífics tècnics, sinó de gust delicat i cultivat, no preocupant-me de res més que de dirigir tan excepcional intel·ligència. De cop em vaig recordar de quan llegia a Varsòvia fa uns anys, uns articles que em van passar que explicaven com va ser la formació de Chopin en el recent creat Conservatori de Varsòvia. Es havia creat just en els temps, al final del temps de Napoleó, i clar, el pare de Chopin es trasllada a viure a Varsòvia perquè vivien en un poblet que es diu Zelazowa-Wola. Quan la batalla de Waterloo va ser el 1815, doncs posa que el 1816 arriben a Varsòvia i el pare de Chopin es converteix en el professor de francès més important de Varsòvia. I el nen estudià música amb el Joseph Elsner, que era el director del conservatori, i amb un professor de piano que era un organista que havia nascut el mateix any que Mozart, que ja tenia més de 60 anys, que es deia Wojciech Zifny. I el Zifny rondinava perquè deia, aquest nen no fa les lliçons. O sigui, va, l'estudi Clementi, l'estudi, doncs, no, el Czerny.
Llavors de cop un dia diu que el va sentir jugant amb el piano des de la porta de fora i el mateix que diu el Pedrell. Podríem repetir la frase, no? En adonar-me que la regla seca i freda no tenia cabuda en la seva intel·ligència, va dir, fes el que vulguis. Chopin. I fixeu-vos que hi ha moltes concomitàncies, no? Entre Chopin, fins i tot Schumann, no només musicals, que això és flagrant, i Granados. Després, temes de caràcter, no? Parlen de Chopin, parlen d'un home que sí que diu que la que ens dona molta informació personal és la George Sand, no? Que parla d'en Chip-Chip, li deia Chip-Chip en el Chopin, així carinyosament, no? Diu, el Chip-Chip quan es troba polonesos per París, de cop es posa a parlar més de pressa. Diu, però quan parla en francès parla a poc i tranquil·lament. I llavors de cop te'l descriu a la vida personal i te'l descriu com una persona fràgil, sensible, una persona que pateix, que les coses el fan sentir incòmode. Inclús a vegades ella li fa la punyeta i li diu, fas olor suat. I el Chopin tenia aversió a fer olor de suat. I llavors es treia la roba, s'anava a rentar-se de seguida i a vegades li feia per fer-li la guitza. I de cop llegeixes descripcions de com era Granados fent classes, no? Cada cop s'adreça als alumnes i els tracta amb molt respecte. Hi havia una cosa, per exemple, que es feia a l'època, que ja Haydn explica que ja li havien fet amb ell quan estudiava en piano, i fins fa no massa encara es feia, que és que tu quan estàs passant la lliçó de piano i t'equivocaves amb una nota, venia el professor i et donava amb el llapis un copet a la mà. No fa mal, això, t'has equivocat. Llavors, tu ja ho saps que t'has equivocat. Pac! T'has equivocat. Pac! I a la tercera o quarta vegada no t'ha fet mal físic el copet, t'ha fet mal de l'altre, i mataries en el professor o professora. Amb això sí que no discriminaríem. Granados era tremendament polit fent les classes i de cop, si havia de fer una nota, demanava disculpes a l'alumne, prenia la nota que fos i ja pots seguir. És a dir, i això doncs probablement aquesta amabilitat en el tracte probablement facilitava que la gent es trobés a gust al seu costat. I a part d'això, doncs, això compaginat amb altres elements com la cèlebre gestió del pedal, el pedal dret. Meravellosa, meravellosa. A vegades em pregunten, i quan els explico, no, és que Granados i el Frank Marshall va continuar, i l'Alícia va continuar, i la Carlota Garriga, si parleu amb ella, encara us dirà, sí, i tant, encara els hi fem. Perquè és veritat, molts professors de piano, el tema del pedal el deixen així, i llavors tu sents com tota aquesta escola han cuidat moltíssim la nitidesa del pedal per evitar la brutícia d'una ressonància fora de lloc. I aleshores tenim el document. Malauradament les gravacions de Granados de pianola no ens reflecteixen l'ús del pedal, però les 4 gravacions amb disc que va fer des de pedra tampoc es pot apreciar massa perquè, clar, lògicament la brutícia del so de l'època tampoc ho facilita, però sí que, per exemple, tenim descendents de la seva escola i sempre els hi recomano el mateix. Agafeu les gravacions de l'Alícia de la Rocha tocant Mozart, que és un compositor molt punyetero, perquè quan un pianista fa una nota falsa en el baix d'una sonata no sé quina, aquell senyor sord que seu a l'auditori darrere de tot s'assabenta que el pianista l'ha pifiada. És cristallí Mozart. I aleshores l'Alícia, utilitzant la tècnica de pedal mítica de l'Acadèmia Granados Marshall, fent que el cop de peu entri un nanosegon més tard que la nota, d'una manera molt controlada, aleshores d'aquesta manera aconsegueixen que el so sigui nítid i cristallí. Clar, en la recepció de Granados avui, a nivell pianístic, ja no hi ha, crec jo, l'antagonisme històric de les famoses escoles pianístiques d'Europa, de l'escola francesa i l'escola russa. Clar, nosaltres, la gran tradició que vindria des del mestre Tintorer fins a l'actualitat, això, diguem-ne, ens hauríem d'alinear en l'escola francesa, el Pere Tintorer.
Clar, el problema és que Pere Tintorer va estudiar amb Franz Liszt, crec que va ser a Marsella, i després el Joan Baptista Pujol va anar a París a estudiar. El Pujol, diguéssim, que ja sí que és més francès, però el Pere Tintorer, clar, no sabem com tocava, no tenim gravacions del Pere Tintorer, el gran impulsor de l'escola pianística catalana, que no deixa de ser probablement una branca de la francesa. Poc abans de morir, en l'Sviatoslav Richter, ja sabeu, cèlebre pianista soviètic, meravellós, és un home que tocava formidablement, li van fer una entrevista, i ara, ja dic, poc abans de morir, tenia un càncer, i li van preguntar, escolti'm, i vostè la música espanyola? I l'Sviatoslav Richter diu, jo el màxim de música espanyola que toco és l'Alborada del Gracioso, de Ravel. Estem parlant d'un senyor que va morir fa 40 anys. És a dir, que hi havia encara, entre aquestes bèsties grosses, hi havia un cert antagonisme. I no se'ns escapa, no sé si l'Alícia Torra l'altre dia va fer algun comentari en aquest sentit, però l'Alícia de la Rocha, a l'hora de valorar la sonoritat dels pianistes russos, tampoc li agradava. Per què? Perquè encara era hereva directa d'aquesta manera d'entendre el so. Clar, quines diferències hi ha? Sobretot la manera d'atacar les notes. El pianisme francès... És més complicat que això, però el pianisme francès sobretot es basa més en un atac d'avantbraç i en canvi el pianisme rus seria més un atac d'espatlla, és més òptim per tocar Rachmaninoff, Tchaikovsky, etc. Clar, llavors, entenent aquesta manera de concebre la sonoritat, també entenem la música de Granados. Entenem que la música de Granados realment sigui una música que tingui un element eteri, que flota, que ens fa pensar molt en Chopin. A diferència de Chopin, Granados sí va tenir una escola que el continués, va tenir molts alumnes que l'han continuat. Encara hi ha una escola Granados viva, que això és un altre fenomen espectacular. Chopin no. Chopin va tenir molts alumnes, molts noies de bones famílies de París que després no tocaven en concerts, només tocaven el piano en reunions d'alta societat. I molt pocs alumnes de Chopin van continuar donant classes. Per tant, Chopin, que tenia una tècnica pianística molt singular, no ha transcendit. Liszt ha tingut una gran requesta, mira el Pere Tintorer mateix. En el cas de Granados tenim aquesta dimensió que ha fet que transcendeixi més enllà del seu temps. Per què no és més conegut Granados? La seva música té la virtut de la sinceritat. És una música senzilla sovint d'aspecte, sobretot les obres de les primeres etapes. Després, quan entraríem al segle XX, el repertori es torna cada cop progressivament més complex. És quan escriurà les escenes romàntiques, quan escriurà l'Allegro de concert, quan escriu naturalment les Goyesques versió piano. Són obres molt més exigents, però probablement la dificultat més gran de Granados sigui l'expressió. Les notes són difícils. Ja sabeu l'antagonisme, no? Antagonisme absurd, perquè en cultura tots sabem que tot suma, res no resta. Les Goyesques o la Suite Ibèria? Per què hem de comparar? Són dificultats diferents. Hi ha una dificultat intrínseca pianística a les dues, però és obvi que probablement la Suite Ibèria sigui més una dificultat de moltes notes i en canvi la dificultat de les Goyesques sigui una mica menys tècnica, però tal vegada molt més d'expressió poètica, que poca broma no és fàcil. Aleshores, per què la música de Granados no té més popularitat, tenint en compte que és una música que flueix? L'he estat donant moltes voltes i des que em vau convidar a fer aquesta petita presentació, o epíleg, per ser més exactes, me'n vaig recordar de la Clara Schumann. Quan vivien a Leipzig, es anaven a casar. El pare de la Clara no volia que es casessin, entre altres motius, perquè ell sabia una cosa que nosaltres l'hem sapigut molt més tard, i és que en Schumann tenia sífilis. Per això no volia que es casessin. I igualment ella estava molt enamorada i es van casar. Però pocs mesos abans de casar-se, ella li va demanar, per favor, compon alguna cosa més que música per piano. Diu, perquè component només música per piano no transcendiràs. I és que tots sabem que la música simfònica és a la prosa el que el piano és a la poesia.
què es llegeix més, prosa o poesia? Punt. Aleshores, si Granados hagués escrit repertori simfònic d'una manera més generosa, potser avui Granados hauria estat més interpretat i potser hauria tingut una pàtina una mica més opulent, però és que tampoc forma part de la tradició dels compositors catalans el simfonisme. No hi ha grans simfonistes catalans. Sí, tenim algunes mostres precioses, però no és terra de grans simfonistes. Montpou, que és un altre home que té trets de sensibilitat propers a Chopin i a Granados, un home molt fràgil, molt sensible, quan havia de fer alguna cosa per orquestra, ara que no em sent ningú, ho demanava algú que li fes. No volia orquestrar. Granados, per contra, sembla que sabia orquestrar molt bé, però no ho va aprofitar. Sí, ara fa poc, què fa, un parell d'anys, es va estrenar el concert, no vull entrar en polèmiques, però es va estrenar el moviment fragmentat del concert per piano que va deixar inacabat. No sé si l'heu pogut sentir, i insisteixo que no vull ara entrar a valorar si sí, si no, si és escaient o no, però deixeu-me que us en posi un trosset. He triat un trosset només, perquè veieu què hauria pogut ser, no? Penseu en positiu. Sembla que som els privilegiats que ho hem pogut sentir, perquè a l'època de Granados ni el mateix Granados va arribar a sentir això. Ho tenia escrit, va deixar esbossat, pel que jo sé, bastant tros del primer moviment, però aquí va acabar la composició. Segurament la feina, qui sap si potser va pensar que no s'arribaria a interpretar mai o s'interpretaria molt poc. Però a priori, sense aquest tros, hi penses, mira, algun tros d'alguna de les obres que va escriure de teatre amb la Peles Mestres, que revelen aquesta dimensió, el que hem pogut sentir, el fullet. Les altres crec que ja s'ha tocat el tema, ja no hi entrarem. Potser ens haurien revelat un bon orquestrador. Fins i tot, fixeu-vos, el Martínez Arbós, Fernández Arbós, el director d'orquestra que era amic d'Albenis, va orquestrar 6 de la Suite Ibèria, 6 peces. I aquesta versió orquestral de la Suite Ibèria, amb alts i baixos, ha tingut un cert camí en les sales de concert, perquè són obres espectaculars, brillants. Granados ens falta una dimensió. Albéniz té el Catalònia, per exemple, que no sé si el va arribar a orquestrar ell o li va orquestrar algun col·lega, però són obres que d'alguna manera permeten tampoc, a veure, no exagerem, perquè la situació d'Albéniz no és ni millor ni pitjor que la de Granados en aquest sentit, però sí que potser hauria pogut facilitar un plus de recepció a nivell internacional. Home, quan el trio Beaux-Arts va enregistrar el trio de Granados, clar, això va ser aigua beneïda, perquè de cop molta gent va descobrir, crec que ho va fer per la Philips, per discogràfica Philips, de cop, hosti, el trio Beaux-Arts gravant el trio de Granados va dir, però té música de cambra Granados? I aquí això ja ens porta a la malaltia catalana, que crec que ja s'ha tocat en aquest seminari. La malaltia catalana és que no ens ho creiem. No, això és català, això no. I el problema, una de les parts del problema de Granados, i en aquest seminari es veu que han hagut de venir autoritats de fora, benvinguts i beneïts, que hagin vingut i hagin fet la feina que han fet, perquè de cop ens estan ensenyant als catalans que potser estem desaprofitant un geni extraordinari. A l'època li deien el Grieg català, perquè Grieg es va començar a fer molt popular gràcies a que feia obres amb unes melodies molt boniques que connectaven molt amb la gent. I com que ell s'inspirava amb
tradició noruega, com que el Granados a la dècada de 1890 comença a publicar les danses espanyoles, tothom en aquell moment hi va veure una connexió amb grec. Li deien el grec espanyol, li havien arribat a dir en alguna ocasió. I aquí està, que mira, que en aquest sentit, en el seu moment, potser això també li va ajudar a desenvolupar una mica la popularitat o el prestigi que va arribar a tenir. He estat mirant a veure aquests 2 anys. És impossible saber què es toca de Granados arreu del món, però l'Institut Cervantes ha promogut concerts a tot el món, on tenen seu. També s'han fet iniciatives que no van vinculades a l'Institut Cervantes i sé que hi ha hagut alguns músics que han interpretat la seva obra, que sempre agrada, perquè la música de Granados té una cosa que ens agrada als melòmens si inhibim la part intel·lectual, que és la part emocional. És a dir, la gent que entra al Palau de la Música, a l'auditori, paga un abonament. Potser nosaltres, els que estem aquí, no som massa representatius, perquè aquí estem una mica representats la dimensió intel·lectual o professional de la música. Llavors a nosaltres se'ns ha de convèncer a vegades amb altres arguments, potser una mica més esotèrics, però el bon melòmen d'infanteria que paga una entrada al Palau de la Música, a l'auditori, sabeu què vol? Un xute d'emocions, vol el subidon, i Granados el té, aquest subidon, el té. Escolteu aquella peça a les escenes romàntiques, la dels 3 asteriscos, una peça que porta de títol 3 asteriscos. Clar, llavors li van preguntar, mestre, però què vol dir això? Perquè Schumann també ho havia fet. I llavors va dir, bueno, el poeta i el rossinyol, que és així com la coneixem avui, el poeta i el rossinyol, però a la primera versió hi havia posat 3 asteriscos. I se sent el rossinyol, en els Goies que es torna a aparèixer un ocellet que vola per allà al mig, el podem sentir. Però ostres, són obres que creen una atmosfera, que et van submergint en un estadi emocional molt clar. Això que ens deia Pedrell, ell, les coses massa intel·lectuals, jo m'imagino a les classes, va, Enric, anem a fer una modulació, una obra en modulació, anem a fer un contrapunt. En canvi, ell tenia suficient sensibilitat, com també li passava al Chopin, per posar acords i que les inversions dels acords que utilitzava fossin d'una bellesa extraordinària, aquella posició, les escenes romàntiques mateix, les col·leccions de valsos, tenen aquell acord, pam, pam, aquell petit canvi harmònic subtilíssim, però és extraordinari i al final acaba creant un fil emocional que enganxa. Als pianistes els agrada tocar perquè d'alguna manera magnetitzen el públic amb aquestes obres i el públic ens agrada sentir-ho quan ho descobrim. Clar, se'ns ha de donar a conèixer. I això també ha excitat en alguns pianistes, no sé, ara no fa gaire, la Yoko Suzuki, que és una pianista japonesa que viu a Barcelona de fa ja molts anys, va arribar a ser alumna de l'Alícia i de la Carlota Garriga, i ha gravat les col·leccions de valsos del Granados amb un disc de columna música, i sabeu que els valsos, les cartes d'amor, que són els valsos íntims, Granados en va deixar 4 i s'ha trobat un 5è, però que només té 8 compassos. I la Yoko diu, i per què no el gravo? Però esclar, 8 compassos. I què va fer la Yoko? Va agafar i va dir, doncs el vaig a completar. I aleshores ha completat el 5è vals inacabat de Granados, que no tenia ni títol, perquè els altres ja sabeu, el cadencioso, el suspirante, el dolente, l'appassionato, i després hi ha aquest que ella l'anomena, però això és de la Yoko, ella ho diu, misterioso. I ara jo us indico els 8 compassos del Granados i després us indico el que és de la Yoko, perquè vaig veure la partitura. Els 8 compassos. Això ja és nou. Granados. Repeteix. Com si fos un rondó.
Bé, què és això que hem sentit? Una proposta, sense cap altra voluntat que tenir l'excusa per poder gravar els 8 primers compassos que són originals de Granados. Però això se suma a la llarguíssima llista d'arranjaments que s'han fet d'obres de Granados, sobretot per guitarra. No fa massa estava parlant amb una violinista i parlàvem de la mort de Granados, que ja sabeu doncs, que encara no està aclarida i em deia, i no s'han trobat les despulles de Granados? I jo li vaig dir, mira, que jo sàpiga, no, va quedar a l'Atlàntic i no han pogut ser recuperades. Diu, calla, diu que deu estar vivint en una illa abandonada, maleint totes les persones que fan arranjaments de les seves obres, em deia, no? Que això és un altre dels vessants de Granados, és a dir, que també els guitarristes, potser en aquest cas estadísticament han ajudat molt més al Albéniz, perquè el Albéniz és molt més alambrista i quan tu fas música més alambrista, més espanyola, més d'arrel espanyola, clar, hi ha un tema idiomàtic que és la guitarra. I aleshores el que fa el Albéniz, i Granados també, però ja dic, faig un també una mica estirat, és imitar els arpegiats de la guitarra amb el piano. Quan el Francesc Tàrrega, amic d'Albéniz i de Granados, doncs, comença a transcriure les obres d'Albéniz, esclar, en el fons el que està fent Tàrrega és una virgueria perquè està retornant a l'esperit original obres que ja van ser inspirades segurament per guitarristes, per ritmes tocats amb guitarra. No? I llavors, doncs, clar, per això funcionen tant i tan bé. Però Granados, el no ser un alambrista tan pur, sinó el tenir tanta dosi d'essència romàntica en les seves obres, clar, ja no, diguem que no és que ho posi massa més difícil, però ja no és aquella cosa tan genuïnament guitarrística. No obstant això, bé, des dels germans Romero, qualsevol guitarrista han acabat interpretant la música de Granados transcrita per guitarra. I beneïdes transcripcions, algunes molt afortunades, d'altres potser no tant, però acaben ajudant, contribuint a consolidar, en definitiva, el prestigi internacional de Granados. Concerts a Roma, a Utrecht, a Londres, a Sydney, crec que ja se n'ha parlat aquí, a Pequín, a l'Uruguai, a París, Nova York i, naturalment, Lleida i Barcelona, perquè, òbviament, és la ruta. Si ara, pensàvem, si ara visquéssim 50 anys enrere i féssim aquest homenatge, hauríem de fer una missa solemne a l'església de la Mercè, de Barcelona. No rigueu, no, ara perquè ja no es fa, no? Però si ara haguéssim de fer allò com es feia abans en època de tradició catòlica, perquè a la Mercè Granados hi va fer d'escolà i s'hi va casar. O sigui que, per tant, la missa solemne, igual que el Barça, s'hauria de fer a l'església de la Mercè, però igual que el Barça ja no es fa. O sigui que aquí tindríem. Bé, per acabar, dues idees. Què li falta a Granados per ajudar-lo? Bé, tres. La vareta màgica, que aquesta és la que tots els programadors, gestors culturals, musicals, gent del món científic de la música, universitats, mitjans de comunicació volem, no? És a dir, què podem fer perquè a la gent, a nosaltres ens fa molt feliços. Per això em va fer molta il·lusió que em convidéssiu a dir aquestes 4 coses aquí, perquè fa il·lusió, perquè penses quina música tan maca i quina pena que la gent no ho disfruti. És com un petit tresor desaprofitat, perquè la música és patrimoni de la humanitat i no és una cosa exclusiva que una minoria selecta gaudim a casa nostra perquè som molt selectes. No, és una cosa que com deia Schumann de Heine, si la gent llegís Heine seria més feliç, no? I el món seria diferent. Doncs si la gent escoltés Granados, també, no? L'altre dia va sortir la notícia, el disc físic més venut del 2016, l'àlbum de la integral Decca Deutsche Grammophon de Mozart, de tota la música, o sigui, més que el pop, el rock, disc físic. Penseu que també ara hi ha tot el tema de les... Però bé, dit això, coses que es podrien fer. Vareta màgica, no sé si algun espectacle infantil, que a vegades això fa que... Jo recordo de petit haver vist el Giravolt de maig a Mataró. Jo ja us ho he dit abans, soc de Mataró. I van venir una companyia, l'Anna Ricci, amb el Jordi Giró al piano, etc. Van venir a fer el Giravolt de maig al Teatre Foment de Mataró, quan jo era petit. I no he oblidat mai. En Perot de l'Armentera, etc. No? És a dir, em va quedar molt. Jo crec que si es pogués... No sé com, ja dic, perquè clar, això ara és molt fàcil de dir, després s'ha de gestionar tot això, si li ha de donar una forma. No? Algun tipus d'espectacle infantil, que la música de Granados vehiculés, que fos respectuós, que no fos una cosa... Ara hi ha una tendència
a pensar que tothom s'avorreix i que s'han de fer moltes coses perquè la gent no s'avorreixi. I a vegades, quan una cosa és bona, no cal vestir masses coses més, deixar que flueixi i que arribi, perquè en el fons tampoc ens hem tornat més tontos que els nostres avantpassats. Hem d'educar la sensibilitat. I després, una altra cosa que se'm va acudir, que la vaig veure a Varsòvia amb Chopin, suposo que molts ja ho sabeu, a Varsòvia, ara no sé com està, això va ser el 2010 i prèviament ja hi havia estat una altra vegada. Chopin amb jazz. Chopin amb jazz. Clar, aquí coneixem Bach amb jazz. La veritat, ara opino, és la meva opinió com a melòman modestíssim, clar, Bach funciona millor, perquè Bach escriu una música molt més pura. La música de Chopin, com la de Granados, és molt més idiomàtica, és més piano, està molt pensada pel piano. Bach ho pots tocar amb una xaranga, pots tocar amb el Quilapayún, amb quenes i xarangos tocaven la música de Bach i sonava de conya. Ho fas amb Chopin i ja no funciona igual. Però els polonesos estaven entusiasmats versionant les obres de Chopin amb jazz. No sé si s'ha fet amb Granados, això. També seria una opció de que de cop potser persones que prejutgen que la música clàssica és una cosa molt avorrida, si sentissin el Sabadell i alguna cosa de Granados, clar que s'hauria de pensar molt i molt bé. Ara, en última instància, jo crec que l'eina més eficaç perquè la gent escolti Granados és que la coneguin. La meva àvia deia una frase que me la repeteixo moltes vegades perquè tenia tanta raó, deia: conèixer és estimar. I us prometo que en el cas de Granados, si una conclusió he arribat amb les desenes de conferències divulgatives senzilles que he pogut fer amb alguna escola de música, amb aules de la gent gran, associacions culturals per Catalunya, si una conclusió he arribat és que la gent ha sortit transportada. De cop han dit: ostres, que maco que és Granados. Per tant, hauríem de fer valer aquesta premissa final: conèixer és estimar, i val la pena de debò conèixer a Granados, tot i que sé que vosaltres sou les últimes persones que necessitàveu que us diguessin això. Gràcies per la paciència. Gràcies.